Els retards i la fuga de passatgers preocupen. El primer problema es pot quantificar en més de 30 minuts i en alguns casos més de 50. El segon, però, encara no. Renfe demana més temps abans de donar a conèixer quin percentatge de persones ha decidit continuar confiant, malgrat tot, en el seu mitjà de transport. Pensen que són dies d'impàs i que encara no es poden treure conclusions. I hem de veure si aquesta provatura es manté o torna a nosaltres o si prova el tren. Per això, com que podem tenir xifres fluctuants, esperem que estiguin més consolidades, tinguin una base de més dies per així acometre les accions que calguin. Sense dades a la mà, doncs, la trobada s'ha focalitzat en aquells aspectes que es poden millorar. Els busos funcionen, més enllà d'alguns conductors desorientats, i tothom coincideix que el problema són els trens. Estem veient alguns retards que són de 60-90 minuts, això no és assumible i s'ha sumat, doncs, a una situació prèvia que ja no era òptima. És veritat que s'està treballant, és veritat que també hi ha algunes casuístiques, com les de línia única, no?, de Picamoixons Baix, que una demora en el primer, doncs, implica, no?, en cascada una demora, però sí que és veritat que s'ha de treballar i molt encara aquest tema i s'estan buscant solucions. Que aquests trens que haurien de ser més competitius d'anar de Barcelona a primeres hores o de tornada a última hora, doncs, que han acumulat retards fins i tot de 50 minuts, sobretot els que tornen de Barcelona a últimes hores. Retards que expliquen que moltes persones optin per altres mitjans de transport. No ens podem permetre en nostres vides retrasos com els que estem vivint aquesta setmana, que en molts casos superen els 30 minuts. Retards de més de 30 minuts han sigut norma i no excepció. Hem tingut problemes a la part de línia que teòricament no està afectada, entre Sant Vicenç de Calders i Barcelona, i per tant tot plegat no dona peu a cap tipus d'optimisme. I Renfe assegura que la seva diagnosi quadra amb les queixes rebudes. Insisteixen en ressaltar que el pla és dinàmic i que per tant estan oberts a reajustos. N'hi ha de més senzills, com millorar la informació i la senyalització, però n'estudien també de tècnics a mitjà termini. Fer modificacions a l'oferta ferroviària no és tan ràpid com ens agradaria per la complexitat que suposa canviar certes coses de tot un sistema global, però som conscients de determinades millores que es poden aplicar i per això estem treballant de forma coordinada. La imatge dels busos buits és una fotografia que Renfe també ha fet. No contemplen reduir les places disponibles, però sí que admeten que faran canvis per mobilitzar alguns vehicles allà on hi hagi més demanda.